Cada vegada que tenim sobre la taula un projecte de venda d'una propietat, ens agrada estudiar-ho d'una forma molt personalitzada per crear un pla de treball exclusiu per aquella casa, per aquell pis. Hem de transmetre al mercat, als compradors, els seus punts forts de la forma més atractiva per tal de cridar la seva atenció, de que la vinguin a veure, de que s'enamorin d'ella, d'aquella propietat, i acabin comprant-la.